vull anar al Vaticà i provar de ser papa. Oh, ja veig que porteu aquesta bata. I què farem sense mossèn? Aquí us deixo a mossèn Cuata. És d'allà al nord del Morell. És més llest que una rata. Oh, però no el coneixem de res, i si no ens faltés? Tranquil, no passa res. Si l'actitud no és grata, li doneu aquest cubata. I que som feliços. Ara no toca això. No, que això ho diem a la fi. Doncs com va dir aquell, senyores i senyors, que us bombin. Potser algú us pregunteu, què hi foten aquí uns dimonis? Hem vingut des de l'infern per salvar els matrimonis. O per bé o per desgràcia, fem versots fins a avorrir. Alguns no fan gens de gràcia, però hi som per divertir. Som aquí per pidurar que aquests jaios passen gana, que tot el del més bo se'ls hi foten les marranes. Després passarem la boina i collons no em sigueu rates. Si no pillem bona almoina, us pixarem les sabates. Si no els donem calés per treure el ventre de penes, se'ls assequen els cervells i potser el 24 no tindrem de més i vells. Vamos, sargento, con brillo, hágame pasar al ganado, que és l'hora del vermutillo i me'l perdré si molt val. Ahora mismo, señor alcalde, deje que le felicite. No hace nada en balde, ganando fa que m'excite. Bueno, bueno, bueno. Aquest any vaig enxufat. Em pensava que me la fotria, però al final he triomfat. I a l'entrar a l'Ajuntament, els nostres sants ous, que el primer que fotem és pujar-nos el sou. Jo, 36.000 cura. Però ho volia més sucós. Vaig enfilar-me la parra i ara em cobro 42. Collons! Si entre tots us heu pujat el sou un 25%, ja ho voldríem això nosaltres, no? Però jo renuncio al meu. Ara cobro de la DIPO, que cobra molt més, es veu. I amb el sou que us amb els diners que us estalvio, que us rifin en consens entre la Dolors i el Vicenç. Bueno. Majoria absoluta. Sóc el candidat més guapo. Sóc el millor. Hòstia puta. Podeu enviar-me un rato? Vaja! Gràcies.
Ortuny, falta per la portada. Que no les suban los humos, que ya están aquí los viejos. Cagándose por sus culos, están hechos de pellejos. Venga, házmelos pasar d'un en un, que tots junts me'l matabalen. Segur que queixes no em falten, amb sort els engegaré lluny. Y pasando de a uno, que ya me han hartado, que el año pasado alguno dejó allí un meado. Sí. Senyoria, als seus peus, beso els vostres anells. Que sou regidor de Reus i batlle d'homes i vells. Aquí sou l'autoritat màxima de cap a peus. Però vigileu el bon que feu, que tenim companys de Reus. Aquí som un altre cop. Oh, Sant Feliu a la glòria. Hem vingut amb autostop per contar-vos la història. És un trunyo complicat. Ja hem resat a Sant Antoni, però com que no ho ha arreglat, baixeu-nos a Berlusconi! Oh! Sant Ramon de Penyafort, Sant Sebastià i Santa Rita, per caritat us preguem que ens deixin sucar la tita! Doncs ja podeu anar resant i fent un grapat de novenes, que si no solteu la guita, oblideu aquestes nenes! Ja no us aguantem els pets! Ara estem alliberades, i si teniu molta set, us beveu les pixarades. Ara, a les piscines ja es pot anar amb el pitram a l'aire, i aquest vol fer-me el boicot i fotre'm de trabucaire. I ara que el casino ha tancat, haurem d'anar al sindicat, i si ningú no vol pencar, doncs cap al xino haurem d'anar. Volíem dones que fossin dolces, pures i castes, però collons ens hem passat. Ara són massa beates. Aquestes paies menteixen i ens amaguen la veritat. Quan demanem-vos favors, tenen un forat tapat. No som santes, ho assumim. Potser una mica remeres. Nosaltres som qui decidim qui en remen a les cireres. Mare de Déu dels dolors, poseu una solució. Pareu aquestes pudors de fums i abocadors. No sabem ben bé què és, si gasoi, butà, benzè... Com sempre, no passa res, però pot més que el que volem. L'avellana més gustosa és la que es cull a gust antic, vers de mossèn Berguedà, que tenia el Murphy. Ens han canviat molt les coses. Ara no és l'avellana el que venem i fem bosses. Són porros de marihuana. No quedaràs prenyada, que jo bé t'ho asseguro. Ni que et rebenti la fava, jo, per tu, no pago ni un duro. Ni que m'esclatin els ous, jo no entro en el teu xotxo. Si vols un 69, és el màxim que us dono. Tu tens quartos pel que vols. Si li feia un bon servei, em duria a veure Coldplay si em baixava les calces. Val, tio, cabronàs, i compra entrades falses. Eren més baratetes. Adeu parell de negocis amb els de la Patà, que es veu que tenen més quartos que el Barça amb el Qatar. Poc s'ha entrat a l'Ajuntament. La dreta ja ha arribat. I jo què voleu que us digui si li té el cor robat? Vamos a limpiar tu barrio. I la tonta s'ho ha passat. Ai, ai, conseller Cambrai, no t'han servit de res els esforços. Te n'has anat al ciberespai amb passos ceremoniosos. Tu no tens pensida ara. A mi no em vinguis en cuento, que per fotre una punxada necessites un encuento. Doncs ta mare té una figa que t'ha estat moltes vegades. La puta s'hi pot ortiga i me la fot ben trempada. Amb el líquid valuós que em surt de la mamadeta, fot-li un grapat d'arròs i tens bona caldereta. Ai, passa. No veiem la llibertat. La llibertat d'expressió, que el pobre Toni Soler ha estat imputat. Madre Virgen del Rocío, tot plegat per fer-ne un gag. Olé! Com és que la intel·ligència ja pot ser artificial? I jo he de fer penitència amb aquest ruc integral. Em va dir que em duria a fer voltes pel món i el refugi em va portar aquest tonto mamón. El refugi vam visitar
només hi ha fet a l'entrada. Entreu, ja podeu passar, i bona nit, ja podeu marxar. Visita el refugi! Portull, fota per la portada. Esperem, no passi res. Si el refugi hem d'usar, més de la meitat del poble a prendre pel curs se'n va. Oh, ara, oh, que bé! Diu ara. De l'any passat que tot puja. L'oli, la llum i la gasolina. A sobre no tenim pluja i és la guerra d'Ucraïna. Putin, ets un fill de puta! Tens el món acollorit. Sempre fent guerra bruta, ets un cabró malparit. La rebel·lió dels Wagner, a Putin acollonit. Diu que tu surtis primer, tot i està potser aclarit. I la bomba nuclear? Te la metes dins el cul. Així et faci rebentar i et puguin contractar per la vall de la patrulla. De Zelensky aquí et deixem. Diu Espanya amb emoció. Dissectades que no volem, que funcionen amb carbó. Els falta la carcassa i potser també algun botó. Però si els hi fots cot de massa, atendre per cul, senyor! Jo admiro els anglesos. De la festa em fan pòsters. Van a missa com burgesos i vestits de Harry Potter. Mira que ets tonta, que no és pas cap culebró. Ni festa ni cotilló, a orellut d'Anglaterra li fan la coronació. Aprofita tot l'estiu per ensenyar les patines. Aquest any és permissiu fer toples a les piscines. Una cantant de l'Orgullo a Múrcia va mostrar els pits i un poli amb el capullo si encara fotent-li crits. Ladies, vayan con cuidado. A la que saque el pezón voy y le doy con el nabo. Ojo! No tendré perdón! Ai, m'excita la xuleria! Regala un revolcón! I si no vols prenyar-me, no pateixis gaire, que no faré com l'Obregón, que jo sóc més jove encara. Puc agafar un fill joanet i fer-me moltes nadades. I així tindràs un net i una dona desvirgada. Ara estàs malalta. Els divendres a la nit teníem tots una cita per fotre'ns calents al llit fent l'Alèxia favorita. Esperàvem el moment amb el mòbil a la mà. Amb el cor en patiment, tots la volíem votar. Tots el WhatsApp treien fum i no era tan senzill. El vitran feia bum-bum per la zona de perill. Ets l'Alèxia infinita, el públic t'ha fet fora. Però no pateixis, bonica, que ets la nostra guanyadora. Em desperto marada somiant que no tinc ni cinc. Putot, com n'has de tenir si tens la mà trencada? Com se m'omplin els collons et fotré una bufetada. A veure, a veure. Aquí, violència no. Me joda, qui és un viejo machista de Vox? I qui és aquesta xica, tan morena i tan bonica? La vaig conèixer al Tinder i la foto ja em llamava. I ja la primera cita em va fotre una mamada. Anava molt apurada. Oh, però no t'has canviat de dama! La d'abans tenia fama, no volia que em passés. Sempre estava amb gat i gos, com Shakira i Piqués. Hosti, tu, entre Piqué i Shakira. Hosti, tu, quin embolic. Ella es plat li tira mentre es mira la Quinlic. Eres ya no lloran las mujeres facturas. Tiene nombre de persona buena. Claramente no es como suena. Tiene nombre de persona buena. Claramente es igualita que tú.
hablo en castellano, como el programa de Fites, te lo meto por el ano. Es la foto en doblegada y encara parem el cul. Y dentro de 4 dies, el català serà nul. Ja no cal fer la maleta, català. Per anar on? Millor sofà i manteta que seguir Puigdemont. La penya ha fet 15 anys. Qui ho havia de dir? Després de molts desenganys, no podem pas prescindir. Tenim 6 copes de 6. Aquest any tenim la lliga. La porta es vol fer llis i el botó se li desliga. Les dones som l'hòstia. Ho deies a bon matí. Sí, hem guanyat la lliga a les del Barça femení. 7 meravelles del món. Ai, on? Ara no toca. Ara no toca. Ara no toca, xata. Oi, ara t'estan arreglant. Ara tens que caure. Ara cau l'església. No. Sí. Què ha passat? Això és una senyal que s'acaba el món, xata. I on posarà a resar? Resa, resa! M'han ningú, n'he confessat-me, que m'he tingut que dir. Veus aquí. Hòstia. Espera. Un moment. No patiu, no passa res. Cascos. Està tot preparat. Ha sigut la teva veu. Ha sigut la meva veu, que és el seu alè. La veu ni res. Que desafinant. Doncs apaguin els micros, clar. Com és el directe? 7 meravelles del món i a dues hagut sentit el mamotreto de l'entrada i el mural del Francolí. Mural carrer Francolí. Fortuny! Fortuny! Senyor Batlle, cal que feu un regidor que el podrem anomenar de murs amb molt de color i de ruïdes per estrenar. Que tenim un no regidor? La regidoria de festes és com un mocador brut. Patada al cul i al carrer, el primer esternut. Ei, vigila, Ismael, i compra't a fer el gran. Les teves predecessores ho van passar fatal. I no facis un axis que no autoritzi la dama. I demana consell a la pobra Mariana, o a la Cano, o a la Pastor. Tot l'important queixant-nos contra el govern d'aquest poble. Au, potent, cago en la puta. Les fa per majoria, doncs li donem absoluta. Nou regidors socialistes, mestres republicans, els ajuts no les hem vistes, i Vox es frega les mans. No ha tret cap regidor, el del PP està rabiós. Això fa molta pudor, perquè no l'ha votat ni Dios. Els d'esquerra n'han tret 3. Algú va fer-los algun lleig? Molt de soroll. Ah, però no res. Ah, ha sortit en Joan Reig. Duel al carrer de titans. Som Batjor i Rufián. Van els dos a la carga per veure qui la té més gran. Oh. Revista de Constantí. Ai, a veure. Ai, la revista de Constantí. Sembla l'àlbum familiar. Quasi tots podem sortir si no ets de mal fiar. Oh, tots són fotos? De Nadal, la passió, els tres toms i la paella. No us havia espès cap de vosaltres a la paella. Paella! Fortuny, bota per la portada. Però... Què? Si mires amb atenció, no hi veig pas cap ara, resant amb devoció, ni el dia d'Ed Mubarak. Va, però tampoc no cal fer-hi cas. No té massa importància. Nosaltres, posem pel cas, no sortim ni a distància. De Masinets! Fortuny, vota per la porta. Però si no sortim mai! Oh. Catalunya no hi ha un vi prou bo, que vau donar la paella, l'hi portat de l'Aragó. L'altre dia, coita-li del cul, el molt guarro es va llifar. Tot el gas se para el sur i fa blau, se'n van quedar. Mira, mira, guaita. Sí. El maleït semaler el tinc més sec que una iguana. I jo que treballo de jornaler a la nau de marihuana. Ets un brut, que ja no et rentes. Ho fas per solidaritat. Que no veus que no plou no res, ni gotes, ni tempestat?
Heu vist el Telecinco? El Salva que s'ha acabat! Estic tot en rebrinco! Això sí que és un cop d'estat! Està tot partit pel mig, em tancant el de tele. Veuràs ara el Netflix que el Telecinco ja huele. Els reis no són de l'Orient, així ho diu el meu nano. El negre de l'Ajuntament, com a mínim, és covard. Diuen a la... Ai, aquí. Diuen que l'Ajuntament, pels dies propers reis mags, obriran convocatòria, però que igual es triaran de forma aleatòria. Reis de mà! Portull! Volta per aparcar-nos. Una altra. Xupa càmeres. Ara anava en castellano, però així tindré més punts. Però això sí, amb el sento cubano i això, que votava junts. De bon matí quan m'aixeco, cada dia tinc més basques! I l'esprenyamenta no, són els efluvis marrans dels calçotets ple de taques! De fenomen de pixum, gepets enllufades, mareia el perfum de les teves lleterades! Ai, vine aquí, monet meu, si jo t'estimo molt, tu ets Julieta, tu Romeu! No, no. El Titan va entrar en pànic. És la maldició del Titanic. Vaixells, avions i drons, de bòlit per mig del mar, buscant-los pels racons, i tothom els vol trobar. Per cert, turistes amb pasta van a la bola del joc, i al mar s'ha tot sent un sol plop. No sé què millor d'estrany, me'n avall van les pateres. Tot això és un engany, amb pobres no cal maneres. En el nostre ball parlat, tothom s'hi veu ben pringat, tant si ets el director com si ets el senyor rector. A trucar se'n va anar a la porta dels Societes, esperava braços oberts de forma immediata. De fandangos i de festes ell volia ser regidor, però ves per on li van dir que no i que no. Alça l'Eva! Avui estic talenta i no em vull pas amagar. El que vull regir aquí fa una bona fina ua. El meu home que té pansida. Fruixa i arrugada, i quan se la remena l'il·lus diu que ho ha de remuntades. Però se'n va fer punyetes, igual que les rimades. Mira com ho saps, oi? Ja ho veig, que ets mala amiga. Et tiraries al Rajoy quan te la toquin la figa. Mai més guarra i renda del xotxo, que no puc amb tanta ferum. Ai, mira, ja sé el que et dius, que en tinc pas costum. Oh, jo! Sí, oh, perdó! Tot ell està més afrat, però el tinc ben aprofitat. Que vols gra el pus dels seus grans? Fes mantega pels croissants. Oh, jo amb un bon rifle rumbero, el que em posa més calent, veure que com un torero presideixo el Parlament. Ole! Ole! A casa, va dir la Poli. Oh, sí, sí, a mirar-li les torretes. Aviat va treure el boli i hi havia plantes de 2 metres. Apunti, apunti, senyora. Mira què fa. Oh! No, no, si és hierba pa fumar. Que té la receta. No! Oh, mira! Me
Nadal del meu veí. Unes llavors per plantar. Ell té tot el pis així, quasi que no es pot passar. Ara, és amant de la botànica. Té plantes al fregadero. I Fullada és una màquina que m'enceta aquest florero. Ai, se'm puja més a la hipoteca que la polla del meu home. L'interès em deixa seca. Tinc la quota molt enorme. Si em passigues els morons, et faré una bebeta. I amb la pell dels teus collons em faré una jaqueta. Nena benmudada. Ai, la dona ja no em fot cas. Tot el dia m'ho faig sol. Oh, però em dóna tant de gustet que ja fas cara de mussol. Mira, mira, com va la tele. Ai, vaig i ara vinc. I ara torno, que deixa la tele amb una pel·li porno. Pastor Rigoller, sembles el Miguel Bosé. Ai, disculpa'm, reineta meva, que faci tard cada dia. És per culpa dels putos trens de la xarxa de Rodalies. Oh, en Pere Aragonès, que en té els collons ben plens, rep del dret i del revés el mandat es fot intens. Ai, i els de Junts toquen el dos, demanen la unitat. I l'Illa es fot gelós perquè no l'han convidat. Ai, que m'ho feu un moment. Ai, sí, la Borràs plora sola, del Parlament l'han fet fora. I el Dalmas es la consola i li es groga la titola. Oh. Viva el rei, viva la bola, viva el rei, viva la bola. Ha sortit, aquí. Espereu, a veure si... Espereu l'emoció. Què pot passar avui, nena? Avui què passa? Aquest... Tot cau. Aquest era el Froilà. Aquest era el Froilà. El Froilà. El Froilà. Ai, aquest xiquet. Son avi ens l'ha deixat i no sap estar-se quiet. Però ara ja està castigat. Me parece, señor Valle, que este niño tiene tela. Deje que la me traje, soy peor que la vela. Dígale, dígale. Però al cap no, és que està estudiant. I per un mal cop al cap, a veure si el Borbó haurem d'acabar pagant. Li explicaré a ton avi i demà pels meus collons que et facturo a Abu Dhabi. Hosti tu, Donald Trump, s'endugué secrets a casa, però no me'l penseu, carai, que feia teletreball. Eren secrets d'estat i papers classificats. Està vist que els potentats poden fer tot el que vulguin, que sempre seran jutjats pel menor dels seus pecats. Oh, vols un coti-cotilleu? Aquest poble de Trilleros, el més tonto fa rellotges, s'apropien dels terrenos amb arguments ben ferotges. Oh, Pep del Bar amb vaselina, matricula en propietat uns terrenys de la piscina que eren de la societat. Que escandalor, és un escandalor. Que curteta m'ha quedat. Sí, no? El meu home és un gandul, es fot uns pets d'animal. I quan li surt un pel cul, del 112 fan senyal. Jo crec que el tinc malalt. Vine, vine, escup aquí en aquest puesto. Que amb el color verd que té, servirà per fer un bon pes. Oh. I si el vergall és vermellós, ho fotrem els macarrons. Que fastigosa ets. Fastigosa jo, fastigós ell. Que se'ls fots col avall, se li enganxen els budells i acabem a l'hospital. Ai, del que tenim aquí dins, no us podeu pas queixar. Que no és mida de xipironet. Mira, mira, és mida de calamar. La meva és la més gran. Un moment, que feu. No cal que us tragueu les tites. Tot plegat pel que porteu, no en tenim ni per pipes. Tarragona fa l'aleta, un nou ball de les calles. Qui es canvia de jaqueta? El ciudadano Viñuales. En temps de Berguedà teníem un rentador que varen aprendre pel cul perquè no era prou bufó. Ah, per veure. Ai, ara l'Òscar amb bon ull l'han fotut de mig mentida per esgarrapar més vots i així viure la vida. Paga per posar, l'han tornat a col·locar. Paga per treure i paga per posar. Rentador nou! Fortuny! Foto per la foto! Foto! Sí,
sí! Tots en va cagar, no sabem com fer-ho, a València hòsties van, a les Illes Matrosser de Castellana tot el ramat, i això és un mal de cap. Si vols anar al fuet, la tirem fins a ratllar. Tots volen manar, no sabran com fer-ho, les vetes van pujant, i mana algun torero. Ho passeu per la vagina, però fem la sala de vetlles amb moltíssima alegria. Doncs no sé com anar fent res, traieu la majoria. Ja podríeu donar classes a aquest d'esquerra. Sala de vetlles! Fortuny, fota per la porta. Però si encara no s'ha fet! Però sóc el batlle i la faig si em dóna la gana. Ordi. Què, mossèn? Com van les obres? Ara ens toca pilar. Ja té diners per començar? No, no, ens toca pilar. Ja sap vostè que som pobres. Home, va, no serà tant. Que sempre esteu plorant. Tinc algunes visites. Generalitat i Repsol. Els hi demano unes cites, aviam si trobo algun consol. Mossèn, això està fatal. No s'arregla amb la cal. Necessita molts diners. No sé si podrem fer res. Collons, quin tros de badall. Hi pot passar un cavall. Oh, jo veig que és complicat. No podrem pas ni amb el raspall. Sabeu què? Demaneu cita. I us faré una visita. Quan no us vengueu la garita, us fotran una mesquita. Teniu la meva targeta. Parlarem els de dalt i si fan una escuradeta, podrem fer-vos un regal. Au, adéu-siau. Doncs bé, passeu bé. Ja comporten cascuells, eh? Sí, jo quasi el necessito. Ja veieu com estan les coses. Tots són pegues i noses. No sé pas què hi podem fer. No us puc ser més sincer. Doncs no trobem solució, aviat es farà un bon racó. I això és una desgràcia. Bon. Si només riem les gràcies, aviat des de la farmàcia es podrà veure que tàpies. Pues la tiramos abajo y que se vaya al carajo. Simulacre prosicat! Que aquí diu que és veritat! Volem! Volem! Volem!
volien enviar pels mòbils un missatge per emergència. Tot intent va ser estèril, no tenia prou potència. Ho van rebre tots els pobles, però els de la Pobla no els sonà. No entenc per què, pobres. Deu ser culpa del Cerdà. Oh. Com ho va el pavelló? Necessito patriotisme. Todo en orden, señor alcalde, que he metido mucha caña para que todo el mundo bese mi gran bandera de España. Oh, Martínez, eres un crack. Esperàvem un careo les passades eleccions. Atac tots a un debat, però pels vostres sants collons vau dir no i s'ha acabat. Senyor Batlle, senyor Batlle, les dones no ens han demanat. Volem una solució. I us venim a suplicar que ens doneu la raó. Jo no sé si és femella. Mireu la meva donota, que tot i que té mamella, entre mig de les cames jo hi veig una altra pota. Oh. Ara hi ha molt de canviat. Són homes i dur vestit. Si té pits i té titoles, que tens un transvestit. Jo no vull un transvestit. A mi no em busquis les pessigolles. Que si tu no em vols tocar, aquest vidu de Carme, segur que fàstics no em fa. Oh, és... Molt bé, estimades dames, és que toqueu molt els ous. Obriu-vos sovint de cames i us donaran els seus ous. És que, mira, és una rapilla dolenta. Sap que m'ha donat l'altre dia dins d'una olla ben torruenta? Oh, menja d'allà una de gat. Dieu-me si és normal. Ara diu que vol cantar i que de les feines de casa no sap cuinar ni rentar. Calla, jaio pudent. Sí, sí. A Montserrat et diré, tinc una veu excel·lent i segur que em lluiré. Sí, a l'escolania falten noies, jo també m'hi apuntaré. Ai, jo! A Montserrat volem dones, que ens hem cansat dels xiquets. I podem tocar xones, que ja no volem més xulets. Teniu els fums molt pujants. Se us empina la baldana des que us va reverenciar aquell negre de l'Obama. Jo era un capellà rebel, del Club dels Indignats. Ara sóc com la Colau, me la bufa l'11M i la puta dignitat. A veure, dames, pietat amb aquests vells. Encara que rucs i bruts, en traureu molt més abans els foteu els taüts. I valtros, vells xerrucs, que cada any esteu igual i acabeu sent uns cornuts i tractats com animals. Feu el favor de ser més bons, de tenir-les satisfetes, que elles saben en el fons que els voleu tocar les tetes. Sí, sí, sí. I que ens tornem a trobar ben aviat altra vegada. Ja sabeu a qui votar? Portuny, vota per la portada. Som el consistori millor. I presentant els destets, els d'Esquerra s'han pensat que ho tenien tot fet i ni així han millorat. La Dolors està contenta. Som societes, ho hem patat. Ningú ens podrà fer ombra, ho tenim tot controlat. Alça Manera! Enguany hem estat d'estrena de guionistes i de dames i músics de tota mena. Tremolen un xic les cames, perquè ha vingut començat, d'aquí no s'escapa res, ni que s'hagi confessat o fet règim pel seu pes. Ara passem al barret, poseu-hi el que vulgueu, però millor no us feu l'estret o l'any que ve, ja sabeu. Però no ens poseu mascaretes, sabem que en teniu un munt. Podeu tapar-vos les tetes o netejar-vos el cul. Sabem que us ha agradat i per això us heu quedat. Si algú marxa o fes, ho sentim de veritat. I que Sant Feliu us beneeixi per la vostra benevolència. Hi ha un poble com Constantí, de veritat, de paciència, bona fe.